Per mi passar l'estiu al casal és inexplicable perquè per més que tu t'aixequis de mal humor, et canvia tot perquè t'ho passes molt bé. És una experiència molt maca. El casal és una part molt important de la meva vida. Per què? Perquè coneixes a gent nova, és una experiència única perquè vas de colònies, fas activitats com Illa Fantasia o Marineland. És com, t'oblides de tot. També ens vam banyar a un riu, que l'aigua estava gelada, i va ser una experiència, va ser la primera vegada que vaig dormir en una tenda de campanya i això va ser molt enriquidor. Si et donen deures a l'escola, t'ajuden i si no tens cap, doncs et donen un llibret amb diferents activitats. Si no entens una cosa, ells te la poden explicar.